Bon dia. Doncs jo els presentaré un resum d'aquest document de conciliació de la vida laboral, familiar i personal de metges i metgesses, donat que com és un document que té 3 annexes i hi ha molta informació, doncs només destacarem les dades més rellevants. En primer lloc, quan parlem de conciliació, un dels primers aspectes que ens preocupen és com gestionar treball i fills. En aquest sentit, el que trobem és que la utilització dels mecanismes legals que estan disponibles avui dia per la conciliació pel naixement d'un fill són utilitzats i aprofitats pel col·lectiu mèdic per igual en homes i en dones, de manera que un 97% d'ells utilitzen aquest tipus de mecanisme que està a la nostra disposició. Ara bé, en quan acaben els permisos més o menys obligatoris que estan clarament estipulats per llei i entrem en el moment d'optar o no per un tipus de reducció de jornada o una excedència, els números canvien de forma significativa. Com veieu en la diapositiva, el percentatge de dones que s'acullen a alguna d'aquestes modalitats, per exemple, a la reducció de jornada en la línia del mig és un 18%, excedència un 12%, modalitats mixtes en un 10%, de manera que, com us deia, un 40% de les dones optaran per alguna via d'aquest tipus per tal de conciliar, mentre que en el cas dels homes, en la línia de dalt, només és en un 8% dels casos. És a dir, sembla que hi ha una penalització professional en el tema de demanar aquestes opcions quan ets dona. D'altra banda, tots sabem que la conciliació va més enllà de tenir cura dels fills i, com deia el doctor Pedrós, implica altres camps de la nostra realització com a persones. Si analitzem els col·legiats que tenen força o molta dificultat, és a dir, problemes importants per compaginar la vida laboral amb la personal, el que podem veure en funció dels camps, per exemple, en la primera columna en quant a relació de parella o atenció als fills, que ara ho comentarem més detalladament a la següent diapositiva, o, per exemple, més a la dreta, en com podem compaginar la nostra vida professional amb activitats d'oci, veiem que realment el percentatge de col·legiats que tenen problemes en qualsevol d'aquests camps és realment molt elevat. En alguns casos, veiem la columna verda, que representa les dones, és una miqueta més remarcat que en els homes, i, per exemple, destacar el fet de dur a terme activitats lúdiques o socials, que fins i tot fins a un 70% de les dones poden tenir problemes per fer-ho. Si no tenim temps, abans el dedicarem probablement a la cura dels fills que no pas a fer altre tipus d'activitat. Probablement s'ha de dir que som un col·lectiu especialment vulnerable en aquest sentit de conciliar, donat els horaris que tenim, les guàrdies o les activitats que fem fora d'horari laboral relacionades amb la nostra feina, no purament les assistencials. Seguint en aquest tema de compaginar i fent una atenció especial a tenir atenció i cura dels fills, el que podem veure és en blau que tant homes com dones tenen molta dificultat en compaginar. Però què succeeix a més? Doncs que el que veiem és que en les barres verdes, que el que descriu és les dificultats, el percentatge de dificultat que tenim a l'hora de cuidar els nostres fills establert per edats, aquestes dificultats són molt més paleses en el grup de gent més jove, de manera que més del 60% de metges i metgesses amb fills menors que tenen una edat entre els 30 i els 49 anys tenen moltes dificultats per compaginar la seva vida professional amb l'atenció dels fills, és a dir, molts problemes realment de conciliació. A més, en aquestes edats és justament quan a nivell de desenvolupament professional estem en un moment especialment important i on també, de forma paral·lela, els fills necessiten una cura més intensa. Seguint en aquesta línia, però passant a què succeeix quan parlem de la promoció professional de les dones metgesses amb respecte de la dels homes, doncs el que veiem de forma clara és que hi ha una davallada de la proporció de metgesses que assoleixen nivells de carrera professional més elevats. Si mirem la taula de la diapositiva, ens explica la proporció de dones en les diferents categories
de carrera professional, per exemple, a l'Hospital Clínic, i això són dades del 2010. El que podem observar en les línies primeres és que a nivell de categories més baixes, especialista o especialista sènior, pràcticament no hi ha diferències entre homes i dones. En canvi, si atenem a nivell ja de consultor o de consultor sènior, la proporció de dones disminueix de forma molt significativa, de manera que, per exemple, amb consultor sènior només hi ha un 24% de dones. El global, teniu aquí, seria del 40%. I això tenint en compte que la càrrega de treball i les exigències que es tenen en aquests professionals, doncs, evidentment, és la mateixa en metgesses que amb homes metges. Per tant, novament, doncs, sembla que conciliar penalitza el nostre desenvolupament, no només a nivell de carrera professional, sinó també a nivell, per exemple, d'arribar a càrrecs de comandament o de gestió. En aquest sentit, aquesta taula el que evidencia són el percentatge d'homes i de dones CAPs en, per exemple, serveis dels hospitals de l'Institut Català de la Salut, i està desglosat en funció de l'edat. Les dades són realment, no cal explicar-les molt, no? En dones entre 40 i 49 anys, només un 20% arriben a CAPs de servei, i el percentatge, doncs, ja veieu, disminueix fins i tot a zero, de manera que el global és que tan sols un 14% de les dones arriba a tenir un càrrec de cap de servei. No posarem la diapositiva, però si analitzéssim les dones i el que succeeix amb elles a nivell de càrrecs acadèmics, les dades són molt similars. Poden accedir a ser professores associades igual que els homes, però quan parlem ja de professors titulars el percentatge de dones disminueix al 28% o de catedràtics, per exemple, al 14%. Tenint en compte tot això, que hi ha moltes més dones metges, no? Com ja començàvem a explicar. I per últim, comentarem aquesta piràmide de l'edat dels col·legiats menors de 65 anys en funció del gènere. També el doctor Pedrós ha introduït el tema. Veiem una piràmide decantada cap als colors verds, que són les dones, que hi ha col·legiades, més o menys amb una proporció de 2 a 3, i també amb el que s'ha comentat veiem que en 10 o 15 anys es jubilarà tota aquesta part superior de la piràmide, que representa un percentatge molt important dels col·legiats a l'actualitat, com un terç, i el que empeny per sota són aquesta majoria de dones metge, que en global per sota dels 45 anys està com al voltant del 60%, però que les xifres es magnifiquen a mesura que disminuïm l'edat, de manera que amb dones menors de 29 anys el col·lectiu de dones significa arribar a ser un 70% de col·legiats, és a dir, una preponderància molt important del gènere femení. En algunes especialitats això encara es fa més palès, com per exemple en medicina de família o pediatria, no tant en altres especialitats potser com les quirúrgiques, però és evident que si hi ha més dones en totes les especialitats acabarà havent un percentatge superior de metgesses. Per tant, el que podem dir és que la conciliació és un tema importantíssim, és un tema que ha d'estar damunt la taula per treballar-lo des de diferents vessants, i a més és un tema que en breu haurà d'estar solventat com ho fem per poder conciliar millor, que no sigui un tema només de dones, que sigui una conciliació compartida i que per tant d'aquesta manera no es penalitzi a les metgesses pel fet de conciliar. Això és tot.